Hola, em dic Àngela. Soc colombiana i fa 2 anys que visc a Catalunya. Aprendre català m'ha ajudat a comunicar-me i a trobar feina. Al principi la gent sempre em parla en castellà, potser pel meu color de pèl. Però el millor de tot és que puc ajudar la meva filla a fer els deures. Però jo estic fent un curs i els últims mesos he millorat molt. Per això, si em responen en castellà, sembla que em diguin que no ho faig bé. Així que parla'm en català.